sobretot a casa hem de ser un equip molt sòlid, hem d'intentar sempre anar pel partit i a guanyar el partit. I sí que és cert que ara més que mai necessitem aquests tres punts per començar a aixecar el cap i mirar on volem estar a cara a final de la temporada. Sí, és el que tu dius, al final tenim uns jugadors que fins que no... Bueno, la mentalitat de tot l'equip i de tot el cos tècnic i en si l'Hospitalet és creure fins al final i fins que no s'acaba el partit. Ja hem vist en molts partits, inclús a l'elit, que pot canviar en un segon, pot canviar tot un partit. Llavors sí que és cert que sobretot al camp de la Monta vam tindre moltes ocasions perquè és un camp molt petit i si en comptes d'ells ficar el primer gol el posem nosaltres, segurament que el partit hagués estat molt diferent. Però el que dius tu, al final l'equip vol competir fins al final i fins a l'últim minut vol estar dalt i vol guanyar. No, tranquil. La portera és 0. Sí, al final la clau per començar a guanyar és que no... És el que dius tu, que no facin gols. Si no facin gols, almenys l'empat atenció sí. I el que et dic, som un equip, sobretot a dalt, amb molta gent de molta qualitat, que tard o d'hora faran gols, i el fet que nosaltres encaixem molt menys gols serà un punt determinant per estar dalt. Sí que és cert que hem començat amb una miqueta més complicada respecte a altres anys que costava menys que es fessin un gol, però ja et dic, és un treball que estem fent hincapié, no sé una català ara, però que quan comencem a tindre portes a 0 segur que l'equip millora bastant. I l'última? Sí, al final ara mateix estem pensant, juguem demà contra el Mollerussa, la nostra mentalitat i estem focalitzats en Mollerussa i quan acabem el partit de Mollerussa ja vendrem amb la gran festa aquí de dimarts, que esperem que això també que vingui moltíssima gent, que a l'estadi vingui molta gent, que ens animin i que tothom disfruti.